Què reclamen? Com ha de ser la presó del futur, un futur present? Què s'està fent malament? I, per sobretot, cal construir una nova presó a Lleida? Per fer-ho, avui hem convidat els representants dels treballadors de Ponent per escoltar, com dèiem, el seu testimoni. Saludem als nostres convidats avui a la taula de la Diari, al Rubén, delegat d'UGT, bona nit i benvingut. Hola, bona nit. Al Jordi, delegat de Comissions Obreres, benvingut. Hola, bona nit. Al Modesto Berciano, delegat del sindicat CESIF a Ponent, benvingut també. Bona nit. Gràcies. I finalment al Juan Carlos Sánchez, secretari de Salut Laboral del sindicat ACAIP a Catalunya. Bona nit i benvingut. I gràcies perquè en aquest cas aquí tenim funcionaris de Ponent, però en el teu cas has tingut de venir una mica de més lluny. I del centre penitenciari de Brians 2. I agraïm també que estiguis avui aquí amb nosaltres. Aquest ha estat un petit recull que hem fet ara del que han estat els titulars de l'últim mes i que hem relatat una petita mostra. Són la gota que fa vessar el got? Exactament. Ara, aquest mes de desembre hi ha hagut 7 agressions importants. Durant aquest any 2023 la xifra ha augmentat a un 30% respecte a l'any passat i creiem que hi ha una manca de seguretat important i una manca de personal. Aleshores, el problema ve perquè tenim cada vegada interns amb perfil psiquiàtric que venen de fora, que tenen unes conductes molt violentes i molt agressives. I nosaltres, amb aquest tipus de perfil, no estem preparats per treballar. I els elements estructurals d'una sala tampoc, perquè el que acostumen a fer és destrossar tota la sala completa. Anem a intentar desgranar una miqueta tot plegat perquè, clar, la diagnosi, aquest, com dèiem, és la gota que fa vessar un vas, les agressions, però el que ha posat de manifest és que la presó de Lleida el que té són moltíssimes mancances. Si haguéssim de desgranar, fer un llistat per fer la diagnosi de la situació de la presó de Lleida, què posaríem en aquest llistat? Ja seria que és obsoleta totalment. O sigui, si la comparem amb els altres centres que s'estan construint, que s'han construït nous, tenen tots unes instal·lacions que aquí no tenim, unes capacitats que no tenim, i bé, és que és el que dèiem, és una mica que cau a trossos precisament perquè està construït d'una forma que tampoc estava destinat a ser una presó, i és molt fàcil avui en dia poder trencar qualsevol cosa i fer-se amb qualsevol barra de ferro, totxo, tros de vidre, que pugui agredir. És molt senzill. És qüestió de minuts i no dona temps de reacció i molt menys amb el poc personal que tenim. Bueno, evidentment, subscric al 100% el que acaben de dir els dos companys. Falta de reformes al centre penitenciari de Ponent, una política de personal diferent, però jo posaria el foc en dos causes que són molt importants i que per nosaltres són capitals. La primera és la falta de confiança de la consellera i de la secretaria en els funcionaris de presons. Per a mi és capital. Jo penso que no confien en nosaltres, penso que no volen representar-nos i jo penso que nosaltres no ens sentim representats. I no ho dic jo, ho diuen ells, perquè la consellera, per exemple, abans de ser nomenada, va dedicar bastant temps a borrar piulades que eren inacceptables perquè eren clarament vexatòries contra els treballadors de presons. Això d'una banda. I d'altra banda, que s'ha quebrat el principi d'autoritat. O sigui, nosaltres podem implementar totes les reformes que vulguem, les que han dit els companys i les que jo he afegit. Tot això està molt bé, però si s'està quebrat el principi d'autoritat no tenim res a fer. I això no ho dic jo, també ho diu la llei. La llei diu clarament que als centres penitenciaris s'ha d'aconseguir una convivència ordenada per tal d'aconseguir després l'objectiu final, que és el de la reeducació i la reinserció. Ho diu clarament el reglament penitenciari del 96, la llei orgànica general penitenciària del 79 i el reglament d'organització i funcionament que tenim aquí a Catalunya del 2006. Si no aconseguim que aquesta autoritat se restableixi i no continuï quebrada, no tenim res a fer. I la política que té el Departament de Justícia va justament en aquesta direcció. No confia en nosaltres i, en conseqüència, l'autoritat està quebrada. I a partir d'aquí no tenim res a fer. Si no confien en vostès, amb qui han de confiar, llavors? Bueno, no és que digui jo que no confien. Jo t'he parlat de les piulades i aquí tens publicitat institucional de la Generalitat, on surten tots els treballadors de la Generalitat de Catalunya que estan immersos en la justícia, i diu clarament més de 30.000 servidors
públics al teu costat, vigilant per la teva seguretat, està el 112, està els Mossos d'Esquadra, està la policia local, estan els agents rurals, estan els bombers, i guaita, falten els funcionaris de presons perquè no confien en nosaltres, no s'enfien del que nosaltres fem, i això és gravíssim. Evidentment, si està quebrada aquesta confiança, tenim poques coses a fer. I, ojo, els funcionaris de presons no són poca cosa, Nosaltres som bastant més en efectius que, per exemple, els bombers, que aquí sí que surten, o són bastant més en efectius que els agents rurals, perquè multipliquem per 10 el número d'agents rurals que tenim a Catalunya. És clau restablir la confiança i el principi d'autoritat, i a partir d'aquí, per descomptat, les mesures que han apuntat els meus companys, per descomptat. Estan considerats una força de seguretat? En principi no tenim la consideració d'agents. Som un funcionari públic. Perquè l'anunci en aquest cas estem parlant de cossos de seguretat, de protecció en aquest cas. No, nosaltres no tenim la consideració d'agent, que és una cosa que estan reclamant tots els sindicats, per poder tenir, quan patim el que és una agressió, entrar pel principi del que és un atemptat contra un agent de la seguretat, o sigui, un atemptat contra l'autoritat. Llavors això comportaria el que són unes penes privatives de llibertat d'unar 4 anys. Llavors pensem que és una cosa que això sortiria de franc a l'administració perquè es fer una modificació d'un article i només amb això ja podríem estar considerats agents. Amb això comportaria una sèrie de penes que podrien ser dissuasòries de patir les agressions que patim. A dia d'avui no som considerats agents, no tenim la consideració com un mosso d'esquadra, qualsevol agressió a un mosso d'esquadra està penada d'unar 4 anys, nosaltres no. Tenim la consideració de funcionari públic i l'administració el que no està fent és tirar endavant el que són fer una denúncia de totes les agressions que patim. Estan quedant moltes penjades, estan quedant gairebé més de 250 agressions que patim i no arriben als jutjats. Aquest és un problema. Per fer-nos una idea, perquè la gent que s'estigui mirant ara mateix, doncs, molts no han estat a la presó o no han tingut aquesta, no sé si oportunitat, però en tot cas de conèixer la realitat allà dintre. Com funciona la vostra feina exactament allà dintre un cop estàs allà, perquè estem parlant de seguretat, però hi ha uns Mossos d'Esquadra, hi ha uns cossos de seguretat que en teoria han de protegir també la vostra seguretat. També hi ha mancança de la seva feina de cara a vosaltres, s'han de repartir més. Com funcionen allà dintre la vostra tasca diària? Intentem dibuixar-la el més clarament possible a ponent, a vosaltres mateixos. Rubén. La tasca de vigilància bàsicament és que nosaltres estem a interior, dins d'un departament o un mòdul. Amb contacte directe amb els presos? Directe amb els presos, tenim 90 presos, més o menys. Per a quants funcionaris? Per 4 funcionaris. 4 per 90. Aleshores la ràtio surt un funcionari per 22 interns. Per això hi ha una manca de personal important. La ràtio quina hauria de ser? Hauria de ser bastant superior, però també 4 amb sort, perquè moltes vegades també en èpoques d'ara, per exemple, de malalties i tal, hem sigut 3 funcionaris amb un mòdul de 90 interns bastant... Per fer una comparativa en educació on els alumnes no es poden comparar amb uns presos, hi ha una ràtio inferior, de 20. I és curiós, per exemple... Més que res per comparar, que aquestes vegades sempre aquestes dades ajuden al telespectador també a dibuixar, no? I el que dèiem dels bombers, policia i tal, a dintre, moltes d'aquestes tasques les fem nosaltres, diguéssim, els funcionaris d'interior. Són els que quan hi ha un incendi tenim que acudir per sufocar-lo, els que quan hi ha un incident tenim que anar a separar els interns... Però ho feu perquè és la vostra obligació? No és perquè els altres no ho puguin fer o no estan complint la seva feina? Bàsicament és la nostra funció. Ho tenim redactat com a funcions de funcionari. Estem parlant... Perdona aquest detall. Pensa que els cossos de seguretat aquí tenen a les presons un paper molt secundari. O sigui, ja per llei només s'encarreguen de la seguretat exterior. És a dir, que dintre ells només entrarien en situacions extremes previstes en una disposició de la llei orgànica general penitenciària, només entren en situacions extremes. A dintre només estem nosaltres. Aleshores, per això el company diu que fem una mica de bombers, fem una mica de Mossos, fem una mica de tot. I evidentment, en temes de seguretat, nosaltres és indubtable que nosaltres tenim un paper de seguretat. No, està clar, però el que esteu dient, 4 cada 22... independentment del tipus d'intern que hi hagi, més greu, més violent, no sabria dir la categoria a la qual vosaltres
excepte els departaments especials de règim tancat, el DER que dèiem, que allí sí que és una proporció superior i depèn també del reglament. Quina proporció en aquest cas? Clar, depèn del reglament. Per exemple, quan se tracta d'un inter extremadament perillós, que seria un article 93, com a mínim han d'anar 3 funcionaris per aquest inter. Si fos un article 94... 3 per 1? Sí, per tindre una proporció de seguretat per evitar més incidents. Però són aquests departaments que són molt concrets i aquí a Lleida tenim un dels 3 més grans de tota Catalunya. És desproporcionat pel tamany del centre. Abans comentàvem que el que deien el titular que veiem abans és que em sembla que la proporció és 60, ara mateix. Sí, 60 n'hi hauria d'haver 3. 60 inters, dels quals 23 són considerats inters molt perillosos, ja per l'article 93 o 94. Podem afirmar doncs, que s'està incomplint alguna llei per part de l'administració o no s'està complint el deure, l'obligació que té? A veure, en matèria de personal, els incompliments de l'administració són gravíssims i, a més, sistemàtics. Malgrat la falta de personal, quina diria la gent que seria la convocatòria per fer oposicions per reposar els efectius als centres penitenciaris de Catalunya? Doncs mira, la convocatòria del 2022, l'oferta pública del 2022 va ser de 22 places i l'oferta pública del 2023 va ser de 66 places. O sigui, en 2 anys la Generalitat es proposa convocar, que sortiran quan surtin, 88 places malgrat la gravíssima manca de personal. Incompliment en això, incompliment en el que parlava abans els companys de la falta de reformes del centre penitenciari de Ponent. És que amb el tancament de la Model ens van prometre 3,5 milions que s'han perdut a la Panadella. No han passat de la Panadella, aquí no ha arribat pràcticament res i el centre funciona com funciona. Incompliment, deien, la falta de personal, perquè és que incompleixen sistemàticament el que ells mateixos signen. Per exemple, l'acord del 2006 al 2009, que s'ha anat prorrogant en el temps, per exemple, preveia una convocatòria de fins a 150 places del cos especial de diplomats de serveis penitenciaris. No han tret ni una sola plaça del que van signar ells. És que sistemàticament incompleixen el que signen. Juan Carlos, la situació de Ponent és la mateixa a tota Catalunya? Home, en principi sí, perquè la política penitenciària és la mateixa. O sigui, només tenim un departament, una secretaria, i és la mateixa per tothom. El que diu el company té tota la raó. L'administració d'avui està acostumada a signar acords que després no compleixen. Ell parlava d'una situació concreta, jo puc parlar d'una altra, el mateix acord del 2006-2009 tenien signades el que eren unes places anuals que havien de fer de segona activitat i són 18 anys, són unes 270 places, i a dia d'avui tenim només 81 places de segona activitat. Què vol dir això? Que ens falten gairebé 190, així sobre números rodons. Què és el que passa? Quan ens anem fent grans, després la secretaria es queixa de que té absentisme, que la gent no va gaire motivada. Quan tu vas fent gran et sents més dèbil. Tu estem treballant al pati amb gent, deien els companys de 4, nosaltres, jo, a Brians 2, que avui he fet el servei de matí, érem 3, només per 96 interns. La setmana passada vaig fer servir amb un company. Estàvem tots dos, no vam poder ni sortir a fer un cafè perquè érem 2 companys, 2 funcionaris per 96 mateixos interns, de tot tipus que et pugui passar. El Rubén abans apuntava que en el cas de Lleida, a més, s'està incrementant el tema de la tipologia del pres, amb unes deficiències més violentes. Aquest és un cas concret a Lleida, a Ponent? No, és un cas que passa a tots els centres. Cada centre té perfils similars d'interns que són psiquiàtrics i que han tingut conductes agressives. I aquí, amb el cas concret que ha passat aquest últim mes, el darrer mes, perdó, al desembre, l'intern que havia agredit a 6 funcionaris venia d'un altre centre, que havia fet altres agressions a altres companys. A Brians hi ha un centre específic de... Tenim un DERT i un departament de sancionats. Sí, que està, com sempre, gairebé de gom a gom.
I ara el que ha fet l'administració, hem hagut de fer segons quins tipus d'aïllaments, els fem als mòduls ordinaris. Tenim unes cel·les a cada mòdul perquè ja els DERTs estan plens, els departaments de sancions també, i llavors a cada mòdul tenim reservades 4 cel·les pels interns que tenen una conducta que li cau una sanció d'aïllament en cel·la, que no poden sortir de la cel·la, tret de 2 hores al pati diàries, i tal, o sigui, estem desbordats. Per això, des de que hi hem fet moltes vegades, un parell de vegades o més, gaire sovint fem la reivindicació que potser s'haurien de plantejar el que és un centre de primers graus, per tota aquesta gent perillosa, tenir-la recluïda com tenen el reste de l'Estat, i en centres que són només de primers graus. Són gent molt, molt perillosa. En aquests casos, ja heu dit que feu de Mossos, de bombers, també de psiquiatres. Hi ha suport també a nivell de salut, no? Suposo, també, o no? Sí, el que és salut pertany a sanitat, o sigui... Però en els casos de malalties, patologies psiquiàtriques... Sí, hi ha un cap, diguéssim, a dintre del centre, perquè pertany a salut, abans pertanyia a justícia, ara ja pertany a sanitat. Amb el tema sanitari hi ha un problema, per exemple, molt greu, que és amb la medicació. La medicació es dona la pastilla individualment a cada intern o grup de pastilles. I no vosaltres, és a dir, feu d'infermers, hi ha un personal sanitari. El problema és que abans, i coincideix bastant amb l'augment d'agressions, es donava dissolta amb aigua. La medicació aquesta, llavors era molt complicat que poguessin manipular-la, passar-la a un altre intern. Ara se dona la pastilla suelta, hi ha un tràfic de pastilles que és impressionant perquè és que és impossible, amb els 3 funcionaris per 90 interns està pendent de que no quan surti l'escopixi se la passi un altre. I per què aquest canvi de criteri? En principi crec que respondré qui ho va fer. Sí, en principi crec que el que aleguen és que han de saber la medicació que prenen. Llavors, és una cosa que ve dictaminada ja perquè és l'ICS, per sanitat, i amb això no podem fer res, dient el que diu el company. Amb això el que fa és un tràfic d'estupefaents dins del mateix mòdul, que si tampoc li pots fer a una persona obrir la boca. Mantenir l'ensenyament, això no es pot fer, perquè no està ben fet, estàs vulnerant els seus drets. Llavors, és molt delicat, perquè el seu joc és aquest, d'amagar-se les pastilles i vendre-les. Llavors tenim un malalt que no s'ha medicat, un que no està malalt que s'ha pres 3 medicacions que no li toquen, el deute que es pot generar que si no paguen amb tabac o el que sigui, després tenim un conflicte aquí. És una cosa que genera bastant... En realitat és un argumentari de l'administració de la Generalitat que no serveix per res. És per justificar que no volen donar la medicació diluïda. La medicació diluïda es pot donar, i jo que he preguntat i m'he preocupat, els efectes són els mateixos, diluïda i sense diluir, o sigui que es pot donar perfectament diluïda. Perquè és que a més aquí n'hi ha una segona part, que són les conseqüències de no donar-la diluïda. Al centre penitenciari de Ponent han mort interns per sobredosi de medicació. Evidentment, a qualsevol jutge que li preguntis te dirà que el que impera és el ben superior, que és la vida. I a partir d'aquí s'ha de poder donar diluïda. Tot el que més és un argumentari fal·laç i fals per part de la Generalitat. Tot això s'ha comunicat a la consellera de Justícia, Gemma Ubasar, i al secretari de Mesures Penals, Amant Calderó. Quina resposta han rebut? La resposta sempre és la mateixa. Ells se'n desentenen i ens donen la resposta que havia comentat abans el company Modesto, i se'n desentenen. Diuen que el problema és de l'ICS i que ells no hi poden fer res. I en global, dels últims fets que han passat les últimes setmanes, alguna resposta han tingut per part de l'administració directament? No hi ha resposta, no hi ha solucions. Ja fa temps que ens manifestem, que ens mobilitzem, i no hi ha solucions. Les solucions és, si fem acord d'augment de personal, que benvingut sigui, i esperem que aquesta part la compleixin, i sembla ser que serà així, però del tema de solucions de les agressions no ens donen cap altra solució. Nosaltres creiem que una de les solucions seria que ens consideressin agents de l'autoritat, una altra solució seria que poguéssim utilitzar l'ús d'aerosols d'acció de Sí, aquest és un altre tema. El que passa és que tenim poc temps i no podem cobrir tota la temàtica que voldríem. Clar, això és l'ús d'aerosols, el tenim reglat pel reglament penitenciari. I en d'altres zones s'està utilitzant. I en altres zones. I en altres països de tot Europa es fan servir. Per què aquí se decideix no fer-ho?
Quin argumentari hi ha? Segurament la conselleria no està controlada per l'administració. Hi ha poders al darrere, no sé si se'n diuen Iñaki Rivera o similars, que no està controlada. És gravíssim que una conselleria que es diu de justícia estigui controlada per elements o factors externs. És que si no confien en nosaltres, que nosaltres en l'exercici de la nostra feina som agents de l'autoritat, en l'exercici de la nostra feina són agents de l'autoritat, evidentment a partir d'aquí tot és possible que se reparteixi la medicació d'aquella manera, que justifiquin que no cal implementar mesures, en fi, és una política tan disparatada a tots els nivells de dalt a baix, que és que s'hauria de canviar pràcticament tot. S'hauria de canviar tot, el conseller, el secretari, moltes direccions de centres penitenciaris, no perquè no posin interès, sinó perquè no tenen la idoneïtat. Vostès, com a delegats dels diferents sindicats representats, heu demanat alguna, és a dir, heu fet una manifestació ara fa uns dies, el pas següent, què fareu? Hi ha alguna cosa més a fer? Tancar-vos? No sé, o espereu alguna taula de diàleg? O, clar, perquè aquesta situació és una situació, per la que dibuixeu, crítica. Home, nosaltres, si no hi ha solucions, el que farem és ens anirem mobilitzant i aquestes mobilitzacions cada vegada poden augmentar de nivell. Com tu deies, nosaltres hem arribat a fer el 2010 tancaments de centres i ens hem tancat tot un dia sencer a fora per pressionar a l'administració per altres solucions que reclamàvem en aquell moment. Estem en aquest punt? Jo crec que sí. Jo crec que això ja no té aturador. Des que la consellera és consellera, hem tingut exactament 1.234 funcionaris i funcionàries agredits i agredides, que equival a exactament 765 incidents des que va entrar la consellera, el 10 d'octubre del 2022. És un balanç tan lamentable i tan trist i que no hagi donat cap mena d'explicació de que vingui als centres a preguntar-nos què està passant, com és possible que passi tot aquest reguitzell d'agressions, que és absolutament lamentable. O sigui, és que el que acaba de dir el Rubén és absolutament justificable. O sigui, és moment de posar fi a tot això i anar per totes, perquè és que no és una qüestió de diners. Mira que no demanen ni un euro. No és una qüestió de coses estranyes, de condicions de treballs que són extraordinàries. Només demanem seguretat, perquè la vida del nostre està en joc. I a partir d'aquí està justificat, evidentment, el que ha dit el Rubén, i només falta la unitat necessària per tirar això endavant, per acabar en aquest espai tan lamentable de successos. Una miqueta fora de temps, només anunciant el que dèieu, podem dir que tenim mobilitzacions properament amb aquest punt que dèieu? Home, s'hauran de tenir, perquè l'augment d'agressions, en principi jo crec que l'adient seria començar una línia de mobilitzacions a tota Catalunya, perquè és que el tema és aquest que deien, tenim moltes agressions per psiquiàtrics, per interns que tenen patologies psiquiàtriques, i tenim 2 psiquiàtrics tancats per manca de funcionaris i de personal psiquiàtric que el pugui ajudar. No, la reclamació de com voleu que ho reclamin com a funcionaris és una cosa comuna a tot arreu. El tema no és reclamar més funcionaris, o sigui, que sí, perquè fan falta molts, però el tema és que... La funció de cos de seguretat. Tenim dos departaments psiquiàtrics que estan tancats, a 2 centres penitenciaris oberts, nous, sense estrenar. Llavors, tots els psiquiàtrics que tenim, que estan en un diguéssim, podríem dir, un mòdul de vida regimental ordinari, també és que el mouen al mòdul perquè no estan bé, o sigui, no necessiten estar en un règim ordinari. El que me sorprèn de tot plegat és el silenci administratiu per part de la conselleria, que me sorprèn que estan en aquest punt no s'hagi obert una taula de diàleg, de sentem-nos i parlem. Jo crec que no estan oberts a dialogar ni a prendre mesures, perquè amb totes les coses que estem patint, perquè vegis el que és la incongruència de l'administració. Tu aquests aerosols que reclamem tothom, tots els sindicats, tots els companys, per situacions molt específiques. O sigui, no és anar amb un aerosol pel pati passejant perquè amb 2 funcionaris només i 96 interns te'l podrien treure. És per situacions molt crítiques i tal, per evitar lesions, i també nosaltres estem d'acord amb el tema dissuasor. Quan ja sapiguin que tenim aerosols o una tàsser, seria molt més dissuasor. Tu aquest aerosol te'l pots anar a qualsevol armeria tenint més de 18 anys i comprar-ho.
a nivell particular. Tu pots anar-te a una armeria i comprar-lo. L'administració diu que no ho podem fer servir dins. És algo que és il·lògic. Me sap molt greu perquè el tema dona per si per parlar molts més minuts, però en tot cas sí que m'agradaria, molt breument, una frase, una resposta ràpida per acabar, perquè el debat que s'ha obert a Lleida concretament ara mateix seria reforma la presó de Ponent o una de nova. En el cas de Ponent, quina seria la resposta? Bé, des de UGT defensem que cal un centre penitenciari nou. L'administració ja sabem que ens ha dit que no, i en tot cas que no pugui ser un centre nou, una remodelació completa, almenys del departament especial, del departament de màxima seguretat del centre penitenciari. Des de comissions? Bé, nosaltres creiem que és l'única província de Catalunya que no té un centre adaptat al segle XXI, o sigui, estem en un centre de meitats del segle XX, la part vella, i l'altra de finals, però és obsolet i està fora de lloc. Crec que tenim que tindre el mateix que a les altres províncies. El CICIF? S'ha d'anar a la Panadella a veure si aquells 3,5 milions venen aquí a Lleida i implementar-los per fer totes les reformes que necessita el centre. I a partir d'aquí, doncs, si volem fer un centre nou, per descomptat que facin un centre nou, perquè els centres nous no es fan en 2 mesos. De fet, m'ha vingut a mi al cap que a Tàrrega es va projectar. A Tàrrega tenim els terrenys i tot. Fins i tot amb terrenys, i va tindre un debat intens. Allò se n'ha oblidat completament. Doncs només afegir el que diuen els companys, afegir-me el que diuen ells, i a més el personal que tingui la formació adient i que ens donin els mitjans per poder treballar en condicions nostres i tal. Som un sector que estem una miqueta infravalorat comparat amb altres sectors i no sé si la gent o l'administració sap que nosaltres estem tenim els perdona, se m'ha anat d'ara del cap, que estem manegant el que són els drets fonamentals de les persones. Tenim una responsabilitat molt important i no se'ns està donant formació, no s'estan donant mitjans, i a més tenim unes presons que Ponent potser es cau a trossos, però és que Brians 2 porta 17 anys obert i m'agradaria que el veiéssiu. No sé quina anirà abans al fons, si Brians 2 o... Esperem en tot cas que potser acabem veient la presó de Ponent com la model, que al final acaba sent visites turístiques perquè s'acaba a trossos. En tot cas, avui hem volgut donar veu a un problema que hi ha a Lleida, a Ponent, amb la presó, un problema no només de la presó de Ponent, sinó també dels treballadors que estan allà dintre. Ens sorprèn una miqueta el silenci administratiu, la veritat, i en tot cas advoquem des d'aquí que s'obrin aquestes taules de diàleg, que al final el més important és seure a la taula i decidir què és el millor per tothom. Rubén, Jordi, Modesto, Juan Carlos, moltíssimes gràcies per estar avui aquí a la Diari i fins la propera. Gràcies per la